Història de Xixona al balcó, la presentació del programa. Va ser en 1995 quan es va constituir un consell de redacció format per Amant Picó, Jaume Miquel, Jaume Monerris, Josep Mateo i Bernardo Garrigós per a intentar ajudar a Alfonso Soler, president de Festes i editor del programa, en millorar aquesta revista. Així, el programa es va dividir en seccions, va canviar el seu disseny i va augmentar el nombre de fotografies. També va néixer un acte nou, l'acte de presentació als xixonencs de la revista de Festes. Per a mostrar el programa han fet de tot, des de discursos, actuacions de teatres, lectura, de poesia, actuacions de la colla de dolçainers i tabaleters, els Arreplegats, balls d'Ada Cabiles, actuació de la coral Veus Blanques Ciutat de Xixona, representacions d'ambaixades, presentacions de llibres, fins moltes projeccions de vídeos i documentals. Ens hem recorregut pràcticament tot el poble, el Saló de Plenaris de l'Ajuntament, la Casa de Cultura, l'Aula de Cultura de la Societat del Trabajo, el pati d'aquesta mateixa societat, el barranc de la Font i el teatret. Sols en falta el casino i el pati de les escoles. En relació a la data, tampoc ens hem posat d'acord, perquè si inicialment depenien de la impremta, després la van fer a començaments d'agost i últimament o el dia del senyal o un parell de dies abans del 24 de juliol. És un acte que té la suficient prestància per caminar a soles i, a més, per constituir-se en el preludi de les nostres festes de moros i cristians de Xixona. Aquest any complim 25 anys de l'acte de la presentació del programa en una edició que serà recordada per haver-se fet de forma no presencial. Aquest any del 25 aniversari ens falta el més important. Sí, tu, la presència del públic. Aquest acte és un encontre entre escriptors, anunciants, autoritats festeres, autoritats municipals i públic que vol conèixer què té que contar de nou el programa. I sense la presència del públic és un acte que es fa un poc estrany. Ja saps, jo em quedo a casa llegint el programa. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.